Pilar, el Lluís ha parlat, Lluís Llach, de cop d'estat, i tu has dit allà, això només ha fet que començar. Estic convençuda, Cristina. Això... A veure, no es tracta, diguem-ne, de que espantem a ningú ni que alarmem, i es tracta de prendre consciència de que la situació, més aviat que tard, es pot complicar molt, i que nosaltres estem una mica amb el lliri a la mà, no acabo de veure estratègies de fons per trobar la manera d'enfrontar-se al que pot venir, i ara parlaré del que crec que pot passar. Continuem amb les nostres tonteries internes de picabaralles i d'històries, funcionant més amb tactisme que amb estratègia. És cert que l'independentisme globalment, i jo diria que fins i tot el propi catalanisme en general, o el sobiranisme, té molt difícil poder fer estratègies amb un estat que no escolta, no veu, no sent i no parla. És a dir, l'únic que fa és que et treu la porra, no? La porra judicial, o la porra mediàtica, o la porra policial. Però no, clar, com fas una estratègia de negociació o de plantejament, això t'ho aborten permanentment. Estem condenats al protectisme. Però fins i tot en aquesta situació d'haver d'anar trobant maneres de respondre o fins i tot d'avançar-nos a la situació, jo estic veient un excés, diguem-ne, de instal·lació en el drama o en, bueno, el que ens han fet, el que vindrà, sense adonar-nos que la cosa es pot complicar més. Anem al tema. Les tres idees per les quals jo crec que estem, certament estic convençuda de que s'està perpetrant un cop d'estat a la pròpia democràcia, el que han fet amb les lleis, amb la interpretació de la Constitució, que gent que ha estat en contra de la Constitució sempre, ara se l'apropiï i amb ell ens doni el clatell a la gent que ha lluitat per la democràcia, és una cosa tan escandalosa que, en fi. Però fixa't què està passant. Intentem fer un panorama una mica general per veure cap on van les coses, perquè jo crec que estem no davant d'una reacció per al relator, que Espanya deu ser l'únic país del món que fa una mani per un relator, que sí, primer sí. Busquen en el diccionari què vol dir, després mani, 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 Espanya, Espanya, Espanya. El Corcuera ja s'ha comprat la bandera. Que bien, Corcuera, eh? Que bien. Ah, suposo... En Llach deia ara fa una estona que no l'ha volgut mai el relator, en Sánchez, en realitat, que era mentida tot era això. Era mentida, però és igual, si això els és igual. No, no, jo crec que Sánchez mai a la vida hagués acceptat el relator, estava jugant amb els tempos. Però bé, en les negociacions el joc és real. Però el tema és que estic convençuda que tot el que està passant, el que viurem demà i el que viurem en els propers temps, no és per un relator. És evident que l'estratègia és, si muntem un gran pollastre per una cosa de mínims, ningú s'atrevirà a avançar. És pels mínims els màxims, no? Però jo crec que aquí el que tenim és un full de ruta molt més profund, que realment és que s'ha instal·lat en la mentalitat d'una part molt important del poder espanyol, del poder, em refereixo a poder militar, poder mediàtic, poder econòmic, poder polític, de basta con Catalunya, s'ha acabat la tonteria. No? Elements que tenim per agafar-nos aquesta idea. Primer element, la conversa que va tenir José María Aznar amb un grup d'empresaris catalans del Puente Aéreo, que pobres, ells se'n van amb la maleteta del Puente Aéreo. Què és això del Puente Aéreo? Explica'ns-ho. El Puente Aéreo és un grup d'empresaris i de gent molt rellevant, certament, de la societat econòmica i social catalana, que intenten, jo crec que amb bona intenció, sincerament, intenten un pont aeri, que s'estiguin obertes les fonts de diàleg i que, per tant, hi hagi un Barcelona-Madrid permanentment obert, diguem-ne, perquè parlant, diguem-ne, la gent s'entén, no? Aquest pont aeri s'ha vist amb molta gent. Fa molt poc es van veure amb José María Aznar. El relat que en tenim i que m'ha explicat amb la mesura que hem pogut d'aquella conversa és aterridor. Però clar, Aznar pot, la gent pot dir, i ara que m'expliques de l'Aznar, si és una mòmia, si la tenim, no, no. Aznar és el senyor que diu Rajoy no, i surt Casado, i el Casado el beneeix. Aznar és el senyor que diu Rivera sí. I evidentment tot el món Vox també és un món que s'alimenta de la ideologia FAES en la seva part més extrema. Per tant, Aznar no és un qualsevol, Aznar és l'ideòleg de la nova Espanya i aglutina d'alguna manera tot aquest món. I Aznar diu als empresaris catalans, Catalunya, el tema català s'ha acabat, hem de, primera, Sánchez està feble i per tant no aguanta, segona, guanyarà el front patriòtic espanyol, és a dir, el front de dretes. Però perdó, perquè el compren els empresaris catalans, vols dir? No, no, els hi va explicar el que ell, la seva visió. No, jo crec que els empresaris van quedar bastant xocats, a mi em sembla. Perquè, home, perquè a veure, són gent que no estan a favor de la independència, però tampoc estan a favor de segons quines barbaritats. I Catalunya necessita, la frase textual és un 155, eterno y profundo. O sigui, sense data de...
òbviament el va posar damunt de la taula que s'ha d'acabar amb aquesta casa i amb els mitjans, alto. Hay que acabar con los medios de comunicación públicos y privados que dan apoyo al independentismo. Eh? Parla de portals, etc. Per tant, o tancament o intervenció. Parlava de l'escola, hay que acabar con la inmersión lingüística, que és el caldo de cultivo del independentismo i no sé què més, i, òbviament, la intervenció general de... Bé, tot això podria ser el deliri d'Aznar. Dius, Aznar, que ja ho va dient, torna a dir, però aquesta vegada amb un públic, que és un públic molt significat català, que això va cap aquí, que això és un full de ruta que està establert. Però és que passen més coses. Passa que el pacte amb Vox, que és l'extrema dreta, es beneeix per part de les dretes i una part també del socialisme. Eh? Els que també es manifestaran demà no els hi molesta, perquè sorprenentment la Rojigualda ho tapa tot. Bueno, de fet, aniran els de l'Hogar Social, que són nazis. Sí. Eh? I nazis, viva Hitler i viva Espanya. Que home, dius, caram, quin horror, no? Òbviament també anirà gent que té un sentiment per Espanya noble i natural i lògic i no té res a dir. Però a mi em faria molta angúnia, diguem-ne, que al costat meu hi haguessin feixistes. N'hi haurà. Totes les organitzacions d'extrema dreta van. I fins i tot, repeteixo, els que obertament s'autonomenen nazis. No és que ho digui jo, és que s'anomenen ells, eh? Per tant, dius, per una banda tenim Aznar dient esto va por aquí. Veus a un Pedro Sánchez cada vegada més aïllat i més sol, que de sobte inicia un petit procés de converses amb el govern català i li munten el 2 de mayo, que diuen ells, li munten un sarau brutal que és d'una bogeria, perquè estan com si per un funcionari o per un secretari o una gravadora muntessin una mani, però que li veus aquí unes ganes brutals i tu dius, i tot això que es va muntant, i després, perdó, i el tercer símptoma, i alhora que Sánchez es mou una mica dient, bueno, quizás un escribiente, quizás, sí, li surt Guerra, Felipe González, tot el grup Prisa, el mateix que el va enfonsar, que després el va recuperar, i a la que s'ha mogut, xicó, que te despeines, pam! Amb la qual li acaben de dir, Pedro Sánchez, en Catalunya, ni aigua, perquè si ni el relator és, ni aigua. Clar, aleshores dius, a veure, i després, clar, a partir d'aquí tens tot un procés de dretanització d'un discurs nacional espanyol, nacional patriòtic, obsessionat amb Catalunya, i òbviament també amb el País Basc, però fonamentalment amb Catalunya, obsessionat amb el dominar-la i que té com a única estratègia la solució per Catalunya passa pel domini, és a dir, passa per la porra i la repressió. I amb tot això tenim més símptomes. Un Tribunal Suprem que té molta pressa en fer els judicis, sí. Per què? Perquè els vol acabar abans de les eleccions. I per què? Perquè creuen que unes sentències dures favoreix el discurs dur d'Espanya, veus? Mira, tenim un fiscal que diu esto no lo podemos pasar a los tribunales catalanes porque no son de fiar. Sí. Clar, després m'ha dit, no és verdad, no, me despisté, no? No, el que fa aquest home és allò típic de que tu, quan cada dia estàs dient això, no, és que Catalunya, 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 perquè aquesta gent consideren a tots els catalans sospitosos. Ja pots dir que cada dia que ets un patriota espanyol català. No és igual, ets català, ai. Eh? I clar, i li va sortir. I aleshores dius, home, jo estic convençuda, Cristina, perquè tenim molts elements més que podríem posar. Ahir mateix Marc Gallo, amb una televisió, comentant que el que havia fet el senyor Pedro Sánchez podria ser considerat delicte a través de no sé quin article, el 102 em sembla que deia, perquè atenta a la seguretat de l'Estat des d'un càrrec públic. Imagina't a on s'està arribant. I això ho diu el senyor Margallo, que està ministre, sent tranquil·lament des de la televisió. Alhora fan una autèntica ofensiva internacional per intentar canviar una imatge que cada vegada és més dura. Clar, aleshores... Però clar, davant d'aquest panorama que pintes... No, el que jo dic és, tu creus, Cristina, que tot això ho fan? Quan tu estàs alimentant la bèstia d'aquesta manera, Catalunya, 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 i ara demà sortiran com si Espanya s'estigués enfonsant amb banderes, vinga, tal, aquí tots, i tots els patriotes i tal, i tenim una exaltació patriòtica que sincerament crec que és molt antiga i molt carrinclona, però que és igual. Això ho fan perquè el dia següent no passi res? És a dir, nosaltres el dia següent continuarem dient, bueno, el relator, bé, no sé què que farem. Jo crec que estan alimentant... Volen provocar una reacció. No, estan provocant un estat d'ànim per prendre quan puguin la decisió d'intervenir a Catalunya. Jo crec que volen suspendre l'autonomia. No ho diran així,
Per tant, el que deia en Lluís Llach, parlem de cop d'estat, estem parlant d'una suspensió ad eternum, tot el que calgui, perquè, com deia Aznar, cal que desaparegui... Espera, que t'ha caigut el micro, Pilar, em diuen. Troba-te'l. Ah. Busca-te'l, mira-te'l. Ostres, aquí, espera't. Ah, t'ha caigut el mocador. No em diguis ara que no s'ha sentit no, res, sí, eh? No, sí, s'ha sigut ara Cunyeta. Que ho han notat. Tot s'ha sentit. No, jo ho repeteixo, eh, però... Alt i clar. Bé. No, jo crec que estan preparant un caldo de cultiu, perquè, a més, és que ja et dic que l'Aznar no va tenir manies en dir que això era una cosa que estava parlada i que estava feta i que passarà. Estan creant un clima perquè sigui normal en la ciutadania espanyola que finalment, clar, com els catalans som supremacistes, som nazis i ara som ETA, que han de fer els pobres espanyols venir a Catalunya a intervenir-la? I jo crec que això... que allà és cada vegada més clar perquè ens ho estan dient i les indicacions són totes molt dolentes i perquè ja l'han feta molt grossa amb els presos polítics i mira el que ha passat, no ha passat res, veuen que poden fer i que van mantenint i fent créixer la impunitat. Nosaltres, en canvi, encara estem amb dos passes enrere dient bé, però si fem això, fem allò, estratègies diverses, tactismes immediats... Home, jo el que demanaria a tots aquells que s'amoïnin per aquest tema, fins i tot aquells que no són independentistes, però que, per exemple, com la gent de Comuns, etc., van donar suport als actes que hi haurà amb el tema dels judicis, que ens anem preparant perquè jo crec que anem a una situació de clandestinitat. No oblidis que Pablo Casado va dir fa poc que calia il·legalitzar, no només, que ja ho trobo gravíssim, Arran i la CUP, no, Assemblea Nacional Catalana i Òmnium, com a la franquisme. Bueno, Òmnium Cultural estava prohibit durant el franquisme. Bé, és que ja no ens sorprèn res. Però clar, és que no ho diu un ximple d'extrema dreta que seguia el Blas Piñar. No. Ho diu el senyor que pot ser president de govern perquè es diu Pablo Casado. N'ha dit moltes i molt greus. Clar, nosaltres estem fent els deures. Com ens defensarem d'això? Com ens defensarem com a ciutadania, com a partits polítics, com a organitzacions? Perquè això, pam, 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 eh? Jo crec que ells no volen que, quan es coneguin les sentències, no hi hagi eleccions, hi hagi un govern. Jo crec que el que volen és que es vagi corrents a eleccions per guanyar i per fotre la clatellada. Nosaltres podem fer dues coses aquí. O acceptar-ho i rendir-nos. Ràpides, a veure com són. O no rendir-nos i començar a preparar-nos. Jo opto perquè ens preparem. Gràcies, Pilar. Gràcies. Fins dissabte que ve. No te m'aixequis per això, no te m'aixequis. Perquè, com que parlaves de Pablo Casado, precisament Pablo Casado aquesta setmana... Porta un temps dient-ne unes quantes, però aquesta setmana es va llevar un dia, no sé què va esmorzar, però em va dir de seguides multes... No, diu el que mateix que diuen entre ells. És que aquest és el clima que estan respirant. Respiren aquest clima i cada vegada la diuen més grossa. Sí, ara ja som a Terres. Doncs les hem recuperat amb aquest vídeo. Gràcies, Pilar. Porque lo que está pasando ahora mismo en España es que el presidente del gobierno es el mayor traidor, que el presidente del gobierno está cometiendo un acto de felonía. Lo que está pasando en España es lo más grave que ha vivido la democracia española desde el 23 de febrero. Pedro Sánchez tiene 84 escaños. Es un presidente ilegítimo. Cada día que pasa Pedro Sánchez en el gobierno de España es un escarnio a la historia democrática de este país. Un irresponsable, un incapaz para gobernar y un desleal que está cometiendo alta traición. Es que es responsable, partícipe y cómplice de lo que está pasando. Es un mentiroso compulsivo, es una persona que está solo mirando su ombligo, mirando sus casas, mirando sus palacios, mirando su avión, mirando su perra. Como estamos con una persona que tiene ya más terapia de diván, de psicólogo, que terapia parlamentaria, o sea, es que nunca podíamos haber imaginado que una persona tan incompetente y tan mediocre como el presidente del gobierno decidiera traicionar a su propio país para estar dos semanas más en la Moncloa. Esto no son descalificaciones, son descripciones.